Parlem de més de 220 companyies, més de 400 docents i uns 4.500 xiquets i xiquetes que al llarg d'estos 11 anys han participat en el projecte des de les seues aules. Així és, i ara rebrem a l'escenari a dues d'aquestes xiquetes que hem pogut veure al vídeo representant la seva òpera quan tenien 11 anys. Volem donar la benvinguda a l'escenari a Dana i Noa Duarte, dues germanes bessones que van participar en el projecte d'òpera durant el curs 2017-2018, al CEIP Juan Esteve d'Albal. Moltes gràcies. Com bé han dit les companyes, venim d'Albal i al nostre centre vam tindre una llarga tradició en projectes d'òpera. Entre els cursos 2015 i 2019, amb Benja Garzón com a mestre de música, es van crear 8 companyies d'òpera, incloent-hi una amb adults amb les mamàs i papàs del centre, ja que aquesta és una experiència on tot el món pot participar, independentment de l'edat. Nosaltres ara tenim 20 anys i m'agradaria destacar el projecte d'òpera com una experiència d'aprenentatge molt important que ens ha portat molt de coneixement, creixement personal i una nova manera d'entendre el treball en equip. Aquest projecte va ser molt important per a la nostra vida i a mesura que hem anat creixent hem sigut conscients dels valors que hem adquirit durant tot el procés. Gràcies a haver de treballar en equip, tots els companys van fer més pinya, van parlar amb companys amb qui no parlaven tant i el grup es va unir moltíssim. A més, vam guanyar molta autonomia, ja que tots els problemes que anaven sorgint els havíem de resoldre nosaltres. Així és, Dana. A mi m'agradaria afegir que vam aprendre a valorar cadascun dels treballs de la resta de companys, ja que tots eren necessaris per a treure el projecte endavant. Sense les llums, la música, el guió, els vestuaris, els ballarins, els actors i fins i tot la proposta creativa, la funció no haguera pogut eixir endavant. Cadascú podia elegir quina professió agafar, però tots formaven part de la mateixa funció. Des d'un punt de vista més personal, ens va descobrir l'amor tan gran que continuem tenint encara per les arts escèniques. Nosaltres vam elegir ser actrius, encara que ajudem a la resta de companys si ho necessitaven, i fins ara hem continuat fent teatre tots i cadascun dels anys. Va resultar una experiència molt enriquidora i que avui dia continuem recordant. Vos animem a tots a viure-la, tant als xiquets i xiquetes com als adults. Per últim, volem agrair profundament al nostre mestre Benja Garzón per confiar en nosaltres i donar-nos aquesta oportunitat única. Mai se'ns oblidarà. Moltes gràcies.